Després de poc més de 2 mesos de confinament, Podcast City torna a obrir els seus micròfons a partir d'avui a Ràdio Ciutat de Tarragona. I a més, ho fan un dia molt especial per a aquesta emissora, i és que avui fa 6 anys que va néixer aquesta ràdio. La retransmissió a càrrec del periodista Carles Cortés del partit del Nàstic contra el Racing de Ferrol al nou estadi va ser la missió que va estrenar aquesta ràdio i que avui recordem de forma molt especial. Durant tots aquests anys, Ràdio Ciutat de Tarragona ha demostrat que aposta pel treball col·lectiu i per la informació de proximitat amb iniciatives com, per exemple, Podcast City, en la que treballen moltes persones que estimen la ràdio. Aquests 6 anys no serien possibles sense l'esforç i la dedicació de tot l'equip de Ràdio Ciutat Tarragona. Des de Podcast City agraïm especialment a l'Arnau Curto i al Toni García, que han estat al peu del canó per mantenir la ràdio en marxa. I des de Mafalda celebrem el retorn de Podcast City amb més ganes que mai de poder seguir creixent en Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.